segon entrenador de bàsquet de Global Bàsquet i el seleccionador català de bàsquet en cadira de rodes. Amb Global Bàsquet comentar que hem guanyat diverses lligues catalanes, la Copa Catalana i hem aconseguit pujar a la primera nacional, que seria la segona divisió a nivell estatal. El bàsquet en cadira de rodes va sorgir, no sé si gràcies o per culpa de l'Òscar Trigo, que és el meu company de feina en una escola, els dos són mestres d'educació física, i parlant amb ell em va introduir en aquest món i sincerament fa com uns 6 anys que vaig començar a col·laborar i a introduir-me en el món del bàsquet en cadira de rodes i per mi és un coneixement i un aprenentatge continu, és com un full en blanc en el qual cada dia escrivim i aprenem alguna cosa. Del bàsquet a peu, sempre he jugat a bàsquet, he entrenat equips i sincerament quan vaig provar ja no només entrenar sinó que alguna vegada m'he posat sobre la cadira a jugar, puc dir a qualsevol persona que li agradi l'esport que és un joc apassionant, és un joc molt divertit, és un joc molt dinàmic, molt físic, però a la vegada també és un joc molt per pensar-hi tàcticament. Llavors convido a qualsevol a que s'apropi, a que ens doni l'oportunitat de conèixer-nos, que realment un cop coneixes aquest món tens moltes coses per dir. A part d'entrenar a bàsquet, soc un fan i un malalt de l'esport i m'encanta sortir i fer caminades per la muntanya, anar amb bici, poder anar a la platja, a nedar, a esquiar, tot el que estigui relacionat amb el món de l'esport i especialment el món del bàsquet. Com a entrenador la temporada següent és seguir poder ajudant el que pugui en el Global Bàsquet, aconseguir que els nostres jugadors i que l'equip sigui el millor possible, que aconseguim els reptes que ens proposem i com a jugador seguir gaudint del bàsquet.